Estiguem al cas, perquè ve el baby boom, venim els del baby boom, venim amb ganes de ser grans i venim amb ganes de ser grans que s'ho volen passar bé. I per tant, doncs, muntem de manera que això sigui possible. Que això sigui possible. Que això sigui possible. O sigui, jo crec que les ciutats ens hem tornat clòniques, Amb la globalització ens han posat a totes les ciutats els mateixos bancs, els mateixos fanals, les mateixes papereres, el mateix terra, les mateixes botigues, o sigui, tenim uns decorats que són totes les ciutats igual. I jo crec que amb la diferenciació de cada ciutat té uns trets comuns i té unes maneres de fer diferents, que és el que hauríem de potenciar. Jo diria que la incorporació de la gent gran a la vida social té més a veure amb la disponibilitat dels mateixos ciutadans que no pas amb els equipaments. És a dir que, escolta'm, a societats i al nostre país mateix, amb situacions molt pobres, molt limitades, els avis podien tenir una presència i un respecte més gran. No? Per tant, no és una qüestió d'equipament, d'inversions, és una qüestió d'aquesta presència més normal, diguem, en la vida de cada dia, i per tant, això es té molt a veure amb això que dèiem de la comunicació, també, no? La presència de la gent gran en les nostres institucions.